A més de l'estadi nou de 2 espectadors, hi haurà la construcció de noves places d'aparcament i que el soci del Barça sàpiga que tindrem moltes més places d'aparcament a l'estadi nou de 2 espectadors. Tindrem 105.000 places d'aparcament per 2 espectadors. I a més, i una pista anexa per avortar per si hi ha socis del Barça que volíem avortar. La segona hora, amb Quim Morales. RAC1.